HM Hotels patrocina Trotters. Des de es Castellot, on hem vengut per fer un reportatge a Nilove Duran, que veurem divendres que ve, començant els trotters d'aquesta setmana. I a més no me'n podem enredar, perquè tenim molt de vídeos i moltes carreres que repassar. Benvinguts. I de començar amb aquest primer trotet del mes de maig, i ho feim anant cap a Maó, per veure un primer bloc de les carreres que s'hi disputaren dissabte passat en el seu gran dia, la diada del primer de maig. Càrniques Pacoví patrocina aquesta carrera. I poden dir que la matinal Juan Antonio començava forta, ja que era una carrera trot muntat que no n'hi ha molt sovint, ni a Maó ni a cap dels nostres hipòdroms. No n'hi ha molt sovint, però també ja és habitual que la diada de primer de maig de Maó sí que hi hagi una carrera de trot muntat, en aquest cas amb un poquet de polèmica, ja que és que vorem arribar en primera posició després de la carrera seria distanciat, com en el cas d'aquest cavall que veiem per l'exterior que ja anava avançant falta d'una volta, que és en Ben Lem, en la Júlia Pons. Una de les bones manadores i que veurem aconseguirà una clara victòria, però que després els comissaris les qualificarien per una falta que havia tingut a la volta anterior, que diuen que va agafar un poc pista petita, bueno, incident de carrera, i però al final la van distanciar. I a pesar de que la van arribar en primera posició, és que finalment guanyarà Sirà número 4 en Baranco, amb en Jimmy Baquer, que aquí la veiem en quarta posició. Aquí ja estan veient el darrer metro, ja l'avantatge que havia agafat en Júlia Pons en Ben Lem. En segona posició anava en aquell moment Neverlast, ara s'acostava en tercera en Ultra de Luet, i en quarta en Barango, i aquí ja veiem la clara avantatge que duia en Júlia Pons, però que finalment no li serviria per res. I per mig dels altres concurrents, la victòria serà per en Barango, amb en Jimmy Baquer, per davant en Ultra de Luet, la tercera posició és per número 1 Neverlast. I per no donar dues carreres de trot muntat seguides, on anem a l'hora baixa, veurem els ponis enganxats i després veurem la de trot muntat. Però bé, anem amb la d'enganxat, Juan Antonio, que va tenir la victòria d'en Peril. Sí, que aquí l'hem vist com un espúnic a travessar tota la resta del pilot. Una carrera amb molta participació, ja que hi havia 9 participants. També hi havia Fabián Ema, que donava 400 i pico de metres i que així tot encara aconseguirà una segona posició, però aquí veiem en Peril, també un poni, que també acostumàvem a veure per terres mallorquines i que en aquesta ocasió era manat per 6 carreres, que aconseguiria la victòria i que veiem l'avantatge que duia pràcticament més de mitja recta i guanyarà aquesta carrera dels Premis de Cooperativa d'Escamp, dels ponis enganxats, i que veiem en 6 carreres arribant en primera posició. Finalment, un poc més endarrerit, en segona aconseguirà arribar al número 9, en Fabián Ema, en Nona Mata. En tercera arribarà al número 3, Olaf SV, en Nana Madrid. I la quarta posició arribarà al número 1, Gala. I anem amb la primera ja de l'hora baixa, que era la carrera més ben dotada de tota la diada. El Gran Premi dels 4 anys del Consell de Menorca. Sí, una carrera que, ja que l'any passat no se va poder disputar la diada, en aquesta ocasió molts demanadors mallorquins també van aprofitar per anar a córrer, en aquest cas en veïn 3, el que comandava la carrera que seria el guanyador de la prova, en Mateu Prim, en el seu número 3, Hacker,
que duia a la seva esquena en el número 2 Héctor amb en Joan Fruixà. A damunt ells quedava el número 4 en Aruda Crimi amb en Miquel Joan, que duia a la seva esquena en Antoni Prim, en Harley de Lluna. També és un altre dels mallorquins que van anar a disputar carreres a Cipòdrom de Mou. I aquí veiem aquests 4 cavalls que se disputaran aquests 1.000 euros que hi havia en premis d'aquest gran premi dels 4 anys del Consell de Menorca. Seguia comandant en Hacker, a la seva esquena en Héctor, a damunt ells Arau de Crismi, tancant el grup aquí el número 4 en Harley de Lluna, i ja estan en punt d'enfilar la darrera recta. Mateu Riera intentava també no deixar sortir en Héctor, que era el seu principal rival, i un Mateu Prim que aconseguirà la victòria d'aquest gran premi dels 4 anys del Consell de Menorca. Per davant Néctor, la tercera posició la manté el 4 en Aerodocrismi i la quarta és pel número 5, Harley de Lluna. I anem a veure un segon bloc de Mahó i després escoltarem l'opinió d'un parell de protagonistes de la carrera de trot muntat amb ponis que veurem. Sabem que cada animal és únic. Sabem què necessita per créixer sa i fort. Per això t'ho posam fàcil. Fabricam aquí els pinsos a la carta per als teus animals, amb l'estricte seguiment de qualitat dels nostres laboratoris. Pinsos Piema, ho feim per ells, ho feim per tu. I l'especial per nacionals, que és el que anem a veure, cap sorpresa, varen poder veure la sisena victòria consecutiva de Nissi Maker. Sí, Nissi Maker SB amb en Toni Roca, que és l'autèntica dominadora de les carreres, sobretot per nacionals, allà per Menorca. Aquí ja la veiem que, a pesar de sortir en el segon pilot, ja de ben aviat va agafar aquesta primera posició. A de Montell hi anava en Joan Fluixà, en Helios PV. Ara, que intentava progressar a fer 3 era en Eipou Rafal, amb en Carlos Cruelles. A l'esquena de Nissi Maker SB en Gostoso Viniati, amb en José Gardés. I aquí veiem com controlava la carrera en Toni Roca, en Nissi Maker SB. A damunt ell, Helios PV, a Fetres, en Neipou Rafal. Ara també és que s'acostava a l'esquena d'Eipou Rafal i l'altre representant de Squadra HM, en Farruquito By Night, que manava Nakati Riera, Nakati Bobareta. I aquí ja veiem com Nissi Maker SB augmenta un poc el seu ritme. Només el pot seguir en Helios PV. Començava a quedar Gostoso Viniati, ara s'acostava en Farruquito By Night. I com han dit, victori clara d'aquest número 9 Nissi Maker SB per davant Helios PV. La tercera posició arriba el número 7 Farruquito By Night i la quarta és Passú, Eipou Rafal. I com dèiem en el primer bloc, tornem en el dematí, on se corria, jo crec, no sé si me ratificaràs, per primera vegada una carrera de ponis muntat. Jo crec que també, perquè no record haver fet ni ben arriada cap, ni ben vista cap. Mm-hmm. A Palma, cari segur que no se n'ha fet cap, i a Menorca, sincerament, no ho sé, però jo també crec que estic amb tu, que és la primera que s'ha fet de tram muntat. Una carrera que dominava el número 2, na Dakota, per davant el número 3, no la FCV. En tercera posició hi anava Su, na Gala. I un poc més endarrerits, tant el número 5, Sentin, com el número 6, Spirit. En Fabián M, que també donava 400 i pico de metros, que aquí el veiem que té una desmuntada i que segurament seria distanciat i no podia lluitar per les places d'honor. I aquí ja veiem l'arribada, aquest mamà entre Dakota o la FCV. En tercera posició ara arribava el número 5 en cèntim, amb 6 carreres, i arribada ajustadeta, però finalment la victòria serà per el número 2 Dakota, per davant el número 3 o la FCV. La tercera posició és per el número 5 cèntim i la quarta per el número 6 Spirit. Yeah.
I a la carrera per internacionals, la victòria que li havia fuit tramuntat a Júlia Pons, en aquest cas no li va fugir. La va enganxar ben enganxada. La va enganxar i li llevarà en el cavall que ell manava tramuntat, com el cas de Betlem, que aquí el va encomandant la prova, però que enganxat el va manar Iñaki Vinent. Ell el havia manat des de matí a tramuntat, com hem vist, i aquí veiem a Betlem comandant la carrera de Montell, destapat i quedava i anava a Sap Power. I na Júlia aquí la veiem en tercera posició per la corda, a darrere Antoni Prim, que manava en Calico Duvivier. Aquí veiem la quadra d'HM, que finalment, després d'una gran rematada, aconseguirà la victòria d'aquesta especial per internacionals. Veiem a falta de mitja volta com seguia comandant Betlem en Iñaki Vinent, seguia aguantant na Sap Power, a l'esquena de Betlem en Calico Duvivier. En quarta posició, ara veiem que troba forat en Bon Riesser, en Júlia Pons, i a la darrera recta podrà llançar el seu atac per l'exterior. Aquí veiem com seguia comandant Betlem, a Sap Power aguantava la segona posició, Calico Duvivier darrere, i ara aquí veiem per l'exterior de la pista l'atac de Bon Riesser, que aconseguirà la victòria en aquesta carrera per internacionals. Molt ajustada per davant de Betlem, en tercera posició arriba el número 3 Calico Duvivier i en quarta és número 7 a Sap Power. L'altre dia, per motius de temps, pues, van intentar fer aquest vídeo directament el dia de la diada i bueno, van tenir problemes de so i va ser possible, però per això avui, gràcies a en Joan Utfila, que és propietari de la Cota, i per tant, les esquadres Peña del Norte. I bueno, aquí us presentam a la Cota i a l'Erica, que van ser les guanyadores de la carrera de tram muntat de ponis de dissabte passat. Per primera vegada vam fer aquesta carrereta aquí a Menorca. Creiem que són pioners a Balears i podríem dir que hi ha segur que a Espanya. I us podem assegurar que no serà l'única ni és la primera després de moltes que vindran més en bar. Ara, pues, la Erika us explicarà a veure abans com es va sentir aquest dia des de debut de la seva primera carrera de tram. Pues, la veritat va ser molt divertit i tant com jo i els altres companys vam estar molt orgullosos amb la carrera i la Dakota es va portar molt bé i tant jo com ella vam estar molt segurs i pues, volem fer una altra carrera i que no sigui molt tard. L'Erika, la seva trajectòria en el món d'estrat és llarga. Crec que des dels 9 anys o així que va començar pues, a practicar amb els ponis. Estrat enganxat no és el mateix que estrat muntat, suposo que ella després m'ho explicarà. I també hem de tenir en compte que ella es dedica al salt, obstacles, i per tant ella està acostumada a anar pues, en cavalls i a galop durant el recorregut. I aquí van anar a trot i amb ponis. Suposo que la diferència també es nota. Sí, amb els ponis vas molt més lento i més a trot, però molt bé, la veritat. Te vaig sentir còmode? Molt. Tant com jo i Saïd també es va sentir molt còmode. Per Saïd, sobretot, era una novetat important. Sí. Perquè vull dir que abans no de so. Vull dir que, per igual, el millor en Joan també us pot explicar un poc el tema de set ponis, o per això va veure molt bé, no? Vist des de fora, la veritat és que va més ràpid en trot muntat que enganxat, en aquest cas, i agrada més saber. I la veritat que l'Erika el va dur molt bé, i van tenir la sort que és una carrera curteta, i ella sortia davant i no la va agafar. Era molt bé. Bueno, i després aquí tenim en Maxi Rodríguez, que ens imponen a l'Erika. A sa mare no la veureu perquè aquí està gravant i ha dit que no volia sortir, però a son pare ell ha muntat moltes vegades a tram muntat. De fet, no fa tant d'anys que l'has muntat. Bueno, he muntat 4 o 5 veces. Tanto aquí també he vist una carrerita que he muntat a Lombardo
4 para mí espectacular. Ya he sentido adrenalina total. Y nada, y estoy muy orgulloso de que Erika siga esos pasos. A otro nivel, por supuesto, porque ella monta mucho mejor que yo. Pero bueno, con ganas de que se vuelvan a hacer, si puedan hacer más en Baleares y que salgan más niños. Al fin y al cabo, es la continuidad del mundo del trote. Sí, com diu en Maxi, ells són els futurs d'estrat. D'allà on se tindran que, bueno, que sortir els manadors del futur i manadores. I bueno, en Erika, per exemple, en aquest cas, no pot competir encara però en muntat, diguem, en l'absoluta, perquè per edat encara no pot ser aprenent, però tot se caminarà, no, Erika? Sí. I després, el que hem dit abans, segur que no serà la darrera carrera que farem de trot muntat. De fet, els fiets han quedat molt contents, no? Com deia l'Erika també abans. I crec que tenen pensat que va bé. Que segur que no esperarem a la diada del pròxim any, del 2022, per donar una carrera d'aquestes. Jo tampoc no voldria deixar passar i donar les gràcies a la cooperativa del camp, que va patrocinar la carrera i que, bueno, en els carrers de la cooperativa, en Esperança Marquès, que cada vegada que li demanem alguna col·laboració o el que sigui, pues sempre està disposta. Per tant, també li voldríem agrair a ella i a tots els pares. A tots els pares, a tots els propietaris com en Joan, que deixen els ponis, que fan feina cada dia per estrot i bueno, i aquí tenim en Erika i per tant, bueno, que si ella vol aconseguir tota cosa que més. Pues sí, la veritat és que si a vosaltres us agrada els cavalls com nosaltres, pues us anima que comenceu de, com a la meva edat o més petits, perquè després tindreu un futur molt bonic i amb els cavalls, que són un animal molt, molt important i t'ajuden molt a aprendre coses que amb uns altres animals no pots. Amb força i sacrifici, això és un profit com aquestes carreres que van molt vosaltres. Gràcies, Cortés. Gràcies. El dubte que teníem en Juan Antonio i jo respecte si hi havia hagut qualque pic carrera de trot muntat amb ponis, crec que ens ho han resolt els nostres corresponsals a Mo. Ara ja anem a veure els dos blocs de carreres d'Eivissa i de Manacor, disputades diumenge passat. En veiem dues de cada un dels hipòdroms, les que han considerat, va del nostre criteri, les dues més destacades, tant d'Eivissa com de Manacor. Restaurant Es Cruze, la cuina mallorquina de tota sa vida. Berenars, tapes, dinars, sopars i servei superràpid. Restaurant Es Cruze, la seva capacitat per atendre a 650 comensals el fan la millor opció per celebracions i grups. Tastes tombat de mer i se sipi amb salsa d'Es Cruze i no te'n penediràs. Restaurant Es Cruze, a Vilafranca. I començam amb aquesta cinquena carrera, el Premi Especial de Festes de Maig Internacionals, i 600 euros en premis, cosa que no està malament per tractar-se d'Eivissa. No està malament, i que, a més, cooperant les dues primeres posicions, els dos representants de la quadra Can Simón, com en el cas d'un nou Assacelo, que aquí la veiem ja a falta d'una volta llançant el seu tac, una carrera que havia contat en tot moment el seu company de quadra, Nacho Turi Fashion, amb en Roberto Pereira. Ara aquí veiem com s'acostava en Chico Marimón, en Assacelo, que se parava en segona posició damunt el seu company de quadra. Per la corda hi quedava el número 3, Nut Dilea, en quarta posició en Tropic Duetre, i a F3 quedava en Electraquel. Aquí la veiem progressant per l'exterior, però veiem com els dos cavalls de la quadra Can Simón dominaven aquesta carrera. A la corda Absolutely Fashion, a damunt ella Assacelo, Ut Dilea en tercera, en quarta Tropic Duetre, ja pareixia que començava a quedar un poquet Electraquel. I aquí ja veiem aquest mamà entre els dos companys de quadra, Absolutely Fashion i en Assacelo. I com han dit, la victòria serà primer de la pista perquè el número 1 Assacelo, per davant el número 2 Absolutely Fashion, la tercera posició per la corda, després 3 Ut Dilea, i la quarta posició per 5 Tropic Duetre.
i després de la victòria de Nat Sassello en aquest premi especial Festes de Maig per Internacionals, anem a la victòria d'en Golden Black en el mateix premi, però per Nacionals. Així és, i aquí els veiem a falta d'una volta, com ja passava en primera posició aquest número 2, Vol Viure BR. Començava per l'exterior anar avançant aquest que seria el guanyador de la prova, que és el número 6, en Golden Black BP. El que quedava ara en segona posició era Dimoni Rhapsody, en son número 3. Per la corda començava a quedar el número 4, en el Botsom. I ara el que s'acostava era el número 1, en Daddy De Mito, en quinta posició. I aquí veiem aquests tres cavalls que s'ajutarien la victòria. La corda, el número 2, Vol Viure BR, de Montell, Dimoni Rhapsody. Per l'exterior, Golden Black. Ara s'acostava el número 1, Daddy De Mito. En quinta, encara la mantenia el número 4, en el Botsom. I ja a punt d'enfilar la darrera recta. Comandant el número 2, Vol Viure BR, de Montell, Dimoni Rhapsody. I per l'exterior, ara veiem l'atac del número 6, Golden Black PP, i també del número 1, Daddy De Mito. I la victòria serà per en Julio Marí, amb aquest número 6, Golden Black PP. Per davant el número 1, Daddy De Mito. La tercera posició la mantén el 2, Vol Viure BR, i la quarta és per 3, Dimoni Rhapsody. L'Institut de l'Esport Típic de Mallorca patrocina aquest espai. Juan Antonio, el que dèiem a l'intro, l'espectacle assegurat en aquesta carrera i és el més important, podem dir, que va passar aquest cap de setmana, com a mínim, a Manacor. Sí, ja que no l'han desestat amb en Joan Fluixà, que aquí el veiem en segona posició, batrà rècord nacional de la pista de Manacor, un rècord que estava en mans d'en Black Power a 14-8, i en aquesta ocasió en Holandès Star aconseguirà rebaixar-lo a 14-4, una carrera que va estirar en tot moment en Bernat Jaume amb un dels dos favorits, com era el cas d'en Jal d'Abril JG. En Holandès Star, que ja tot una li va agafar l'esquena i que pràcticament anava a remolc, ja la resta dels participants veien que ja l'avantatge que els aduien, ara en tercera posició avançava en Ànima de la Dil amb en Bordiel, però bastarà veure els temps del primer en so tercer, que un va fer 14-4 i l'altre va fer de 8. De fet, en Gel d'Abril també va davallar rècord que tenia Black Power. Sí, però aquí veiem que havia fet tots els esforços en Gel d'Abril i aquí veiem un Joan Fluixà amb aquest cavall de Germán Pastor que surt de la seva esquena just en tant de ser recta i aconseguirà una clara victòria en aquest Premi Fruit del Bosc i, com han dit, aconseguint el rècord nacional de la pista de Manacor. En segona posició arriba en Gel d'Abril JG, la tercera un poc més endarrerit és pel número 3 Bruix de Font i en quarta posició arriba el número 8 TV Canover. I a la quinta, que era el Premi Velo First, la victòria de Cati Riera, la pobreta, amb un ego, bé, amb una molt bona ego, per tant, no poden dir que fos sorpresa que guanyant a Francina. No, era un dels dos favorits, perquè hi havia a Francina i també en Vinyos de Garón, però a carrera curta, 1.700 metres, amb l'avantatge de que ella sortia davant i en la ràpida que ja tot d'una va agafar aquesta primera posició. I ara aquí veiem ja a falta d'una volta, com intentava progressar Antoni Valls en Vinyos de Garón. A l'esquena de Francina anaven tot moments d'Ara Belmís, que anava en Joan Fluixà. En quarta posició quedava Bifocean amb en Sebastià Llobet i aquí ja veiem com s'empareien a dos grans favorits, en Francina JS per la corda, de Montell Vinyos de Garón pressionant, ara ve el mig mantenguent aquesta tercera posició, Bifocean que encara mantenia la quarta, ara s'acostava el número 6 amb Bruno Baguera que en aquesta ocasió manava en Mateu Prim i aquí veiem com Vinyos de Garón intenta acostar-se a la Francina JS, però aquí ja sortint de la curva els agafa aquest parell de metres d'avantatge i aconseguirà la victòria amb una bona marca d'un minut 15 segons i 3 dècimes. La segona posició la mantenen número 7 Vinyos de Garón, la tercera és pas 4 a l'Evel Miss i en quarta posició arriba el número 6 Bruno Baguera. Thank you.
Ja hem repassat Mahó, Eivissa, Manacor. A la segona part, després de publicitat, mos quedarà a repassar, a part del nostre reportatge, les carreres disputades dilluns passat a Sant Pardo. Tornant de publicitat i ja ho fèiem anant cap a Sant Pardo. Dilluns passat s'hi disputaven 6 carreres. Anem a veure les 3 primeres, especialment la més destacada, que era el Gran Premi Federació Balear de Trot. L'Institut de l'Esport Típic de Mallorca patrocina aquest espai. I anàvem amb aquesta primera carrera, que a més va fer, hi va haver molt bon temps de velocitat, me volia referir, molt ben dotada, 20.000 euros en premis, i victòria d'un cavall d'aquest que ha guanyat el Gran Premi Nacional, però que no ha acabat en menuts. De tant en tant dona una alegria a la propietat. Eh? No, un cavall que ja no és el primer pic que guanyen els millors importats, i tant ell com Guacamole, que aquí ja el veiem comandant la carrera ja de tot d'una, a part de fer sense dues primeres posicions, faran una gran reducció quilomètrica, va ser una carrera molt, molt, molt ràpida, un ritme imparable per Joan Bussap, per Joan Càndil, amb aquest número 6 Guacamole, que encara té baix el seu entrenament. A les seves que no molt ben col·locat el cavall d'en Tomeu Serra, el número 2 Nemoción BS, en tercera el Boberet, que reapareixia després de l'accident que va tenir. Aquesta era la primera carrera que manava després de l'accident. Exacte, aquí. Que manava en el guanyador de Font, que és el cavall de la quadra del Pou Florit. A la seva esquena duia un dels tres representants de la quadra Can Duran, com en el cas d'en Estrella Duran, i ara aquí ja veiem en Guillem Andreu, que ja sortia de l'esquena d'en Cirano d'Escafí, d'en Carbó de l'Adil, i se n'anava ja a encalçar a Guacamole després de 1.000 metres de carrera. Ara aquí quedarà destapat a 400-500 metres, però també després d'una gran carrera de quadra, en Xoret, en Goliat de Clyde, que aquí el veiem tancant aquest grucat davanter. Veu que el seu company no se pot colar darrere ningú, i per no quedar a la muerte, veurem com ara aquí sortint de la curva en aquesta recta de meta traurà el cavall per tapar el seu company de quadra. Aquí el veiem la maniobra que fa el Xoret, i se posarà la muerte a ell, sacrificarà un poc el seu cavall per afavorir en Gin Tònic Duran. I aquí ja passen a falta de 1.000 metres, seguia comandant i imprimint un fort ritme en Guacamole, la seva esquena molt ben col·locat Nemoción BS, a de Montells ara quedava en Goliat de Clyde, que duia a la seva esquena en el seu company de quadra, en Gin Tònic Duran, en Cirano d'Escafí, que ja començava a donar signes de cansanci, ara intentava sortir també en enemic, també a priori un dels favorits per fer-se en sa victòria, igual que en De Blay, que també el duia a l'esquena. Aquí veiem el Carbó de l'Adil, que quedarà a l'esquena d'en Paco Vecina sense poder sortir. I aquí ja passen a falta de 500 metres, com andava Guacamole, que mirava almenys si qualcú l'atacava. Ja començava a quedar en Goliat de Clyde, i aprofita ja aquí per sortir de la seva esquena en el que seria el guanyador de la carrera, en Gin Tònic Duran. També s'acostava en Nemoción BS amb en Xisco Bennassa, però aquí ja veiem aparèixer en Guillem Andreu, en Gin Tònic Duran, que ja havia destapat les orelles, ja era aquí cucarà el cavall, i farà una gran darrera recta que seguia la corda en Guacamole, de Montell Nemoción BS, però aquí veiem l'atac de Gin Tònic Duran, que aconseguirà la victòria amb una gran marca d'un minut 14 segons i 5 dècimes a damunt dels 1.650 metres. La segona posició la manté en Guacamole, la tercera és per 2 Nemoción BS, i en quarta posició arriba el número 1, el guanyador de Font. Aquí veiem la repetició i veurem la imatge fixa de l'entrega d'aquest trofeu a la propietat d'en Gin Tònic Duran. Veiem el president de l'Institut de l'Esport Típic, el president de la federació, en Pedro Puigcerver i en Guillem Andreu, juntament amb en Gin Tònic. I la segona carrera, el Premi Savigny, va tenir la victòria d'un d'aquests entrenadors, manadors, que sense ser professionals està fent molt bon paper, amb molt bona carrera, com és en Xisco Bennassa. Sí, en Xisco Bennassa, a més amb un cavall que debutava, un cavall
d'un grapat de propietaris que a més bastant d'ells eren a les tribunes i varen poder disfrutar d'aquesta victòria. Feren un pot de renau. Una carrera que comandava a priori una de les grans favorites, com era entre Notroà, que aquí la veiem agafant davant, que és l'estàtica que més li agrada, però que finalment aquí també quedarà esfonsada a falta de 500 metres. Ara veiem l'atac de tant de Dinky Boy Vicer amb Antoni Tour, com a de Montell Bijú de Tresora amb en Biel Fuster. En tercera posició per la corda quedava en Americano Velo, un dels representants de la quadra Can Duran, que manava Choret. Ara s'acostava el número 12, Brasil, en Antònia Baquer. I és que si era el guanyador de la carrera, encara no el veien ni aparèixer. A l'esquena de Brasil veiem també en el Bovaret, que manava el número 10, en Bacarat de Bois. I ara aquí veiem per tots l'estrió de la pista, en Xisco Benassa, amb en Calin Florí, que aconseguirà, aquí ja el veiem en espès, quan ja havia passat a tot el pilot, i aconseguirà una clara victòria en aquesta segona carrera. En segona posició arribarà el número 12, Brasil. En tercera, el número 10, Bacarat de Bois. I en quarta posició, el número 1, Americano Velo. I en aquesta tercera, el Premi Rubiales, vàrem tenir la victòria de Gwendolyn Sass i podem dir que la gran favorita només va poder fer segona, la Hara Jablai. Sí, Hara Jablai, que aquí la veïn que agafava la seva esquena a falta d'una volta, que era d'un 2.650 metres, que comandava un huracan de font que venia de guanyar la seva darrera carrera i que també a priori era un dels grans favorits. A la seva esquena anava en Xisco Avellan, en su número 2, Never 2. Ara és que anava progressant, era en Tomeu Llobet, en la que seria la guanyadora de la prova, en Gwendolyn Sass, que és un ego que és molt dura, però que a vegades té qualque fall o qualque bot i que no pot lluitar per les places d'honor, però que en aquesta ocasió mantindrà estar tota la carrera i que guanyarà en els dos grans favorits. Hara Jablai, que duia la seva esquena i que a priori pareixia que tenia una carrera còmoda i que en llançat seu atac podria aconseguir la victòria, però que no serà així, seguia imprimint un fort ritme. Huracan de Font, de Montell, Gwendolyn Sass, ja començava a quedar un poquet Ever 2, i aquí veiem Toni Frontera, que per l'exterior sortia en Hara Jablai, que se feia un poquet amunt, i que tal vegada per això no podrà lluitar per la victòria, que aconseguirà en Tomeu Llobet amb aquest número 11, Gwendolyn Sass. Finalment, en segona posició per l'exterior arribarà el número 4, Hara Jablai, la tercera la manté en el 3, Huracan de Font, i en quarta posició arriba el número 6, Explosive Attack. Heu vist, Redcel, Azzolbine, compra de Redcel per un costat, obsequi d'Azzolbine per un altre. Redcel, aquest suplement vitamínic tan bo pels cavalls, i aquest liniment, Azzolbine, que va també per recuperar els cavalls després de diferents esforços. Així que ja ho sabeu, veniu-vos a comprar Redcel per tenir aquest liniment gratuït. Cortesia de Beth Nova. Nosaltres ara anem a veure ja el segon bloc de les carreres de dilluns passat a Son Pardo i seguidament, enganxat en aquestes carreres, veurem un reportatge que li fèiem la setmana passada a en Jaume Morro, on ens presenta els quatre cavalls que té a casa seva que disputaran el Gran Premi. L'Institut de l'Esport Típic de Mallorca patrocina aquest espai. I doncs vinga, anem amb la quarta, el Premi Diana, també encara era Premium, de fet la darrera Premium de l'hora baixa de dimarts. Victòria d'Antoni Frontera, en Nongrius. Sí, un Nongrius que ja venia de guanyar l'anterior carrera, que aquí el veiem molt ben col·locat, darrere el que va comandar la carrera en tot moment, aquest número 8, històric BS, amb en Xisco Benassa. Destapat quedava el número 7, Hula Hop, amb en Biel Crespí. En Toni Frontera molt ben col·locat en el número 2, Nongrius. Ara també en quarta posició arribava el Bovaret en el número 12, Hijo de Tonio HM. Un Bovaret que la primera carrera veia fer quart, la segona, tercera amb Bacarat de Bois, i en aquesta farà segona amb en Hijo de Tonio. I després ja volem això. Anava progressant adequadament. Aquí el Bencon ja surt de l'esquena de Hula Hop, però seguia comandant la carrera aquest cavall d'en Tomeu Serra, en històric BS, hem anat per en Xisco Benassa, un històric BS que pareixia que havia de guanyar la carrera.
que de fet anava davant fins a lo darrer, però que veurem que tindrà una falta i que seria distanciat. Aquí veiem com augmenta el ritme en Xisco Bennassa, en Nongrus que intenta sortir de la seva esquena, primer de la pista en Hijo de Tonio HM, i quan pareixia que tenia la carrera, la victòria en bandeja, aquí veiem que té aquesta desmuntada, i la victòria serà per Antoni Frontera en Nongrus, per davant Hijo de Tonio, en tercera posició arriba Antoni Valls en el número 5, Gigoló, i la quarta posició és per número 4, Hija de París HM. El Premi Mira Prim, per que baix de 3 anys s'acaba de desdoblar, hi havia molt bona inscripció, i en Juan Antonio ja un mig avançava. En Bovera anava progressant, i aquí, a una carrera on pràcticament podem dir que hi havia quasi complet el primer pilot de lo que serà el Gran Premi Nacional, el Bovera aconseguia la victòria en el cavall que manarà en el Gran Premi. Sí, no, de nou, el cavall que manarà en el Gran Premi, Ivan de Font, que aquí el veiem a l'esquena d'en Guillem Andreu, un Ivan de Font de la penya Sa Vinyeta, una nova penya que s'ha format. Aquí va ser desmuntada després d'un incident de carrera a Nitu de Font del Capomar amb en Guillem Andreu. I aquí ja vam anava progressant aquest número 10, un Ivan de Font, en Sob Obret, que s'empareava la seva companya d'entrenament, com en el cas d'en Ivana de Font, que manava en Toni Valls. Un Ivan i una Ivana de Font, que d'aquí una estona te veurem en el reportatge que fèrem a Can Jaume Mor. I que a priori són dos dels grans favorits per fer-se la victòria del proper Gran Premi Nacional. I ara també se que anava avançant era el número 3, Il·lusió AM, amb Antoni Andreu, que farà una espectacular rematada i finalment aconseguirà la segona posició, però aquí veiem ja la victòria del Bovaret amb aquest número 10, Ivan de Font. Per davant el número 3, Il·lusió AM, la tercera posició la manté el 12, Ivana de Font, i en quarta posició arriba el número 5, Indio. I pel desdoblament del Premi Miraprim des que parlàvem abans, vàrem poder veure una altra carrera amb victòria de Mateu Bosch en independent. Sí, un independent que aquí veiem que s'empareava en Natini Tapacoví, que comandava la carrera amb aquest número 2, l'Índia de l'Adil. Un Índia de l'Adil que aquí la veiem empareada en independent i que ara veurem que quan li destapa les orelles s'escaparà. Aquí veiem Natini Tapacoví que destapa les orelles i segueix li ve com a de nou i s'escapa i se deixarà en primera posició en aquest número 10, en independent. En segona posició ara arribava en Bernat Jaume, en seu número 1, Ice Too Many, i se que era sa gran favorita, aquest número 11, In Love Star, amb en Guillem Andreu. Aquí el veiem també ara sa curva, avançant a fer 3. I s'emparellarà amb l'independent, que se lluitaran sa victòria d'aquesta darrera carrera, per mi mira prim vis. La tercera posició en aquell moment anava el número 1, Nice to Many, en quartes número 6, Illenc, BR, i ara que també és que s'acostava eren Jaume Fluixà, en Iodeco TF, i aquí veiem aquest mamà entre independent i In Love Star, Iodeco TF que arribarà en tercera posició, i finalment la victòria serà per Mateu Bosch, en sort model independent, per davant In Love Star, tercera posició per 5, Iodeco TF, i la quarta posició per número 1, Nice to Many. Feia temps que volíem venir a Buja a veure en Jaume Morro i hem trobat el moment, ara que falta poc temps per al Gran Premi Nacional, perquè a més hi ha un parell de fonts i altres que vaig que són per aquí, que han de córrer el Gran Premi. I aquí el tenim. Jaume, què tal? Com estàs? Tot bé? Sí, molt bé. En tens un parell d'aquí, de cavalls que hem de parlar avui, però començarem amb aquest que ara tens. Man, qui és aquest? Bueno, començarem amb Ivan de Font, que és un de... està classificat per Gran Premi, dins els 8 primers. I... és un cavall que des del primer dia, tant ell com Milana,
des del primer dia que varen començar a córrer els cavalls de 2 anys, ja veies que anaven. Sí, va ser un cavall que ha estat un cavall que el primer dia ja se va poder trotar i no ha tingut cap problema mai. Els orígens d'en Ivan quins són? Els orígens són pares a Lolló, un cavall francès, un dels bons en França, i sa mare és una sueca. Sa mare ha tret un parell d'exemplars bons, va treure en Drin de Font, que va guanyar el Gran Premi de Manacó, jo va treure en Verdugo, també, bueno, l'ha tret, més o menys, l'ha tret bé. Nivan i Nivana, que després la veurem, són germans per part de pare. Germans, sí, fill de Lolló. Un cementat que aquí a Mallorca ha funcionat, està funcionant molt bé, no? N'hi ha que diuen que no, però ja m'ha anat bé. Un cavall que veia el primer gran premi que vaig guanyar un gran premi en l'Odissei de Font, que era filla seva, i m'ha dat resultats, que és un poc caret, però... El semental és un poc, sí. Però val la pena, el producte. Sí, jo trobo que sí, val la pena. Jaume, ara després anirem parlant d'aquests altres cavalls, però bé, tu com a criador, el 2020, has estat el millor criador del món. Sí, has estat bastant acostumat. Ara ja fa un grapat d'any que som, no sé què han de menester, però home, veig que fa un parell d'any que me dono un trofeu per això. Hombre, el llinatge de Font és un dels llinatges, jo diria que de lo millor que tenim aquí. Sí, sí. Resultats ho diuen, Jaume. Mos gastem en genètica, mos gastem bastant de dobbé i surt a la pista, això. I doncs vinga, anem a conèixer aquests altres cavalls i ego, com en Nivana, que volen conèixer, i seguirem parlant, Jaume. I del següent cavall que hem de parlar és Nitu de Font, i en parlarem en Sereu, amb en Morro Petit. Simó, què tal, Simó? Bé, i tu? Molt bé. Per què han fet descansar a ton pare i el mos presentes tu, en Nitu? Per què, mem? Perquè és qui m'agrada més i l'entren jo i... L'entrenes tu. I l'estim molt. L'estimes molt. Bé, ni tu correrà el Gran Premi, sortirà a darrere, però què tal? Si m'ho has de dir quina classe de cavall és, què m'ho diries tu? Bé, hi pot estar en el Gran Premi. Hi ha Nivana i Nivan, sí, que fan poc més de via. Fan més. Pot trobar la carrera bona i... Sí, bé. A vegades en el Gran Premi és que va que surten en el segon pilot, més d'una sorpresa molt donen, no? Sí. No? Hem d'entendre que dia 16 de maig tu es pitjaràs més en aquest que en els altres? Bueno, jo vaig en tots, però... Sí, I què li fa, men? Quantes hores li dediques a la setmana? Perquè supos que tu dos estudiar, no? Jo venc els dilluns, dimecres i els dijous vaig entrenar a la Palma. I a vegades dissabtes, a vegades venc, que passejar un poc i... Per cert, tu tens 11 anys, per tant encara no pots córrer a l'Evins. No, queda un any i mig. M'ho ha dit ton pare, que ja estàs desesperat. Estàs desesperat per por a córrer, Norma. Per cert, hem parlat de Nivan, després li demanarem a ton pare, m'ho dirà sa propietat quina és, però... Ni tu de Font de qui és? Sa propietat qui és? Nostre. Ben vostre, eh? Sí. De l'esquadra de Morro, sigui ton pare, siguis tu, sigui tots. I doncs, ara seguirem veient aquest cavall que m'ho ha demostrat ton pare i res, moltes gràcies per haver estat amb nosaltres. Vale. Molta de sort i menys aviat. Comptar amb una carrera de la Vins. Ha guanyat en Simó Morro. Apa. I continuem amb en Jaume, com dèiem. En aquest cas, no amb un cavall, sinó amb un ego, que és Nivana. Sí. A banda de xerrar amb Nivana, Nivan, la propietat de Nivan, qui és? Perquè era teu, però en aquest moment no... És teu, però no de tot, no tot. Sí, en aquest moment s'ha venut el 50% i és de tres companyeros meus, l'altre 50, i l'altre 50 és meu. Sí, una penya, com se sol dir. Sí, penya, se diu la vinyeta, i... Una quadra nova, que és l'important, que vingui propietari nou. Efectivament, que hi vengui gent. Exacte. Nivana de qui és? Quadra Morro. Per tant, aquesta és totalment teva. I hem dit abans que era filla d'en Love You i sa mare? I Mel de Font. Són molt diferents, d'aspecte físic, tant Nivana com ella. Sí, són un poquet diferents. Aquesta ego és un poquet... És molt bona l'altra, però té el seu caràcter. Sí, És una ego que té a dins la carrera, és una ego valenta i...
I en moments de fer aquesta entrevista, Jaume, quin dels dos està millor, ni van o ni van? Pràcticament venen tots dos ben junts. Sí, sí, el que diuen és un número... Si ara me diguessis quina és que fa més via, te diria no ho sé. Sí, ja. Sèrio, perquè mai els he dit, no els he petxocat també de... Te diria, no ho sé, perquè tots dos arriben perfectament, tots dos. La feina els hi fas tu, no? Sí, sí. Aquest dos sí, aquest dos ho fem més. L'altre ho fa més un minut, el fem avui. Que ja ha quedat clar, efectivament. Però ha dit que els espitjarà tots igual, està bé. Per cert, ja saps manadors o manadores d'aquest tret, de ni tu, de ni Ivana i de ni Ivan? Sí, ja sé. Sí, quins seran? Ni Ivana la manarà Antoni Valls. Sí. Ni Ivan Joan Antoni Riells, pobret. I ni tu, manen Josep Carreras. De Menorca. Sí, ho va fer ell i li tenia il·lusió a córrer el Gran Premi. I dic, bueno, dic, ahí, correrem. Clar, idò, aquest Boveret ja serà en perfectes condicions per córrer el Gran Premi. Ja fa dues setmanes que ja l'entrena, a Palma, i va bé. I, a més, segur que el Boveret fa uns mesos no s'hagués pensat mai per a córrer aquest Gran Premi. No, no. Per cert, que va venir el primer dia que el va entrenar, va venir del metge, que li va dar salta, i va venir ja amb la maleta preparada tot i amb una il·lusió que dura. Sí, sí, no. Ara, degut a el que li ha passat a Boveret, ara és com un nin amb sabates noves. Sí, exacte, igual. Té una il·lusió enorme perquè és un bon cavall, que pot estar dins dels tres primers, o pot guanyar, poden passar mil cavalls d'una carrera, però és un cavall que promet. I ja per acabar amb tu, perquè ara anirem a conèixer un altre cavall amb un altre propietari, però que el tens per aquí. Sí. Però, quant de Gran Premis ha guanyat un cavall criat aquí? Són un grapat, ja. Per mi ja n'hi ha un grapat, però no m'ho facis dir ara. No, de manera quan. Per exemple, el primer Gran Premi que recordaré sempre, perquè és quan vaig començar jo en televisió, va ser el Lino Lafont, i evidentment. Però ja havien guanyat altres, ja havien guanyat. Ja havien guanyat. El primer que van guanyar va ser el Lino AF. Llavors va venir en Amissimar. Llavors va venir en Taquín. N'hi ha un grapat. Llavors va venir en Glanigou. Efectivament. I ha anat venguent. Supos que content d'haver agafat aquesta feina que va començar ton pare un dia. Sí, en part des que mon pare me va ensenyant això i he seguit. I qualque cosa aprengueres. Sí, home, cada dia aprens amb aquesta ofici, cada dia aprens. Jo cada dia aprenc coses noves, perquè... No, i el dia que te pensi que ja ho sap tot... No, ningú que ho sàpiga. Possiblement hauràs firmat la teva sentència de mort empresarial. Exacte. I doncs, Jaume, estic molt content d'haver estat aquí amb tu, que me'ls hagués rebut. Molt bé. I acomiadarem el programa en l'altre cavall, que correrà el Gran Premi, que tens per aquí. Molt bé. Gràcies, Jaume. I acabarem amb un altre classificat pel Gran Premi, Nit Harlov. Tenim en Toni, Toni Prats, que no és el seu propietari, és el seu entrenador. Perquè els propietaris de Nit Harlov qui són? És Pedro Roger. Pedro Roger. Sí. Però la feina li fas tu, no? Sí. Molta de feina li has de fer? No, sortim a passejar cada dia i un pic a la setmana trotant i fan la feina tot de més. És un cavall nerviós? Té un poc de temperament, un poc assustadís, però... Sí. Hi ha qualque cosa en carrera que pugui fer que a la carrera no vagi bé? Qualque cosa que pugui assustar, per exemple? No, és un cavall segur? No, sempre ho mira tot, potser pot tenir por d'alguna cosa, però... No, dins la carrera sol ser segur. Sí, eh? Sí. Anem a veure. Hem parlat amb en Jaume, hem vist en Ivan de Font, que el manarà el Boveret, que mos ha dit, Ivana, Antoni Valls, Nit Harlov, qui el manarà? Na Cati Riera, la filla del Boveret. Perfecte. L'ha manat ella des del Criterium, va fer segon amb ella i s'entén un poc amb ell. Sí, o sigui que poden fer un bon tàndem, no? Sí. Toni, ets el Vicenç, tu? Sí. Quin temps fa aquest per aquí? Dos anys. Per feina aquí a l'esquadra d'en Jaume. Tot bé, supos que... Sí, molt bé. A gust. Tinc feina des del matí, hasta el cap vespre. Enyores d'Eivissa? Un poc, home, la terra sempre s'enyora, però... Però bé, la feina és la feina, home. I de res, Toni, per la part que te correspon a tu també, moltíssima de sort en aquest Gran Premi, que a més, també surten el primer pilot, per tant, surten ni Ivan, ni Ivana,
En EG2. I aquesta que surten, aquest que surten davant, eh? Sí. I de res, molta de sort, com dèiem. Gràcies. I salut. Gràcies. En Jaume Morro m'ho ha parlat de Ivan de Font i del Bovaret, com bé sabeu, dilluns passat el Bovaret tornava a manar, manava en Ivan i aconseguia aquesta victòria que precisament abans hem vist. Així que ara començam a acabar, però anem a veure l'espai d'altres modalitats aquestes, l'espai de la federació i ja tornarem per partir fins divendres que ve. HM Hotels patrocina altres modalitats equestres. El passat dissabte 1 de maig s'ha celebrat al Club Hípic de Sonreus la tercera edició del Trofeu Primavera de Doma Clàssica. El trofeu ha comptat amb una gran participació i han estat a prop de 70 binomis els inscrits. Malgrat la pluja del dematí, les proves socials amb una vintena d'inscrits s'hi han pogut celebrar i han tingut la victòria de Maria Fortesa Rey al Lego Shakira en categoria la VIP per equips. Fins a 10 categories més concursaren en aquest trofeu que, organitzat pel Club Hípic de Sonreus i regentat per Felipe Pérez i Jaume Martorell, està agafant molta d'empenta. Guelletes casolanes, flors i infinitat d'obsequis i regals foren el que se'n pogueren endur a casa seva els participants i els guanyadors. Uns unes coses i uns unes altres, però ningú se'n va anar de buit. La Federació Balear de Trot patrocina aquest espai. Aquest cap de setmana tenim carreres a Mahó, Manacor, a Eivissa i Ciutadella. També dimarts, dia 11, a Sant Pardo. Demà dissabte, dia 8 de maig, a Ciutadella s'hi disputarà una jornada amb 6 carreres de trot, on hi destaca per damunt de tot el Premi Geltis Speed, puntuable pel torneig del trotador francès i dotat a 1.500 euros. Diumenge dia 9, a partir de les 11:30 del dematí, a Eivissa coirà una reunió amb 5 carreres i dotacions que aniran dels 300 als 404 euros. També se'n disputarà una de ponis. Seguint en diumenge, i en aquest cas anant a Mó, després de la ressaca de la gran diada del 1er de maig, l'Hipòdrom Mahones acollirà una reunió amb 6 curses dotades totes elles en 200 euros. Per acabar les curses de diumenge, a Manacor, a partir de les 4:20 de l'hora baixa, podran gaudir d'una reunió de 9 curses, una d'elles de trot muntat, i en dotacions que aniran dels 600 als 1.000 euros. A part, també, tindrem una cursa de ponis per començar la reunió. I passant ja a dimarts, dia 11 de maig, a partir de les 11:35 minuts del dematí, Sant Pardo acollirà una jornada en 4 curses premium en dotacions des dels 3.500 fins als 5.000 euros. I fins aquí, i des de Castellot, el programa d'aquesta setmana. Divendres que ve tornarem i ja parlarem, com no pot ser d'una altra manera, molt especialment del Gran Premi que viurem al cap de 48 hores, que això serà diumenge. Fins aquí, trofers d'aquesta setmana. Que ho passeu bé.